meu paper en aquest projecte ha estat el d'encarregat de la creació musical. Llavors, per a fer aquesta composició de la banda sonora, hi ha hagut un procés amb distintes parts. Per una banda, vam contactar amb un luthier especialista en instruments medievals, vam gravar aquests instruments medievals, violes de roda, fídules, salteris, tot d'instruments que es feien servir en l'època en què es va pintar l'absis de Sant Climent de Taüll, i aquesta tímbrica medieval s'ha processat fent servir eines digitals per aconseguir aquesta mescla entre allò antic i el llenguatge contemporani, no? I allò més modern, amb la intenció de poder arribar a nivell emocional als espectadors o als visitants de Sant Climent de Taüll, no? També amb aquesta idea d'aconseguir un audiovisual que no només és històricament rigorós, sinó que a més ofereix una certa narrativa i una certa expressivitat i emoció a aquell que l'està mirant. A banda d'aquesta composició musical, també hi ha tot un seguit d'elements, d'efectes sonors que s'han gravat en la pròpia Vall de Boí, sons de les vaques i dels cavalls, sons de l'aigua en els rierols d'Aigüestortes, els sons dels insectes i dels ocells, que en alguns moments de l'audiovisual ajuden a contextualitzar tota l'animació i tota la creació en el context concret de la Vall de Boí. Doncs aquí tenim, per una banda, algunes fotografies dels instruments que van gravar amb el luthier especialitzat en instruments medievals. En aquest cas, per exemple, això és un salteri d'arc, de fet, és un instrument que vindria a ser un avantpassat del piano, i aquesta gravació del salteri l'hem col·locat aquí, en aquest instrument digital que hem programat nosaltres mateixos, per tal d'alterar-ne les seues característiques temporals o les seues característiques freqüencials, o per afegir-li filtres, reverberacions, ecos, i per a poder treballar amb aquesta petita mostra com si fos un instrument molt més complet. Llavors, diguéssim que a partir d'aquesta gravació podem obtenir uns resultats Això és un petit exemple de com el processat digital o com aquest instrument digital que hem creat específicament per a aquest projecte ens ajuda a transformar d'una forma contemporània aquestes sonoritats de l'Edat Mitja.